Hola amics, sóc en Miquel Ribas, periodista de TV3 i Turisquí. Bé, avui agafo el paper de l'Ivan Sanz, del Diari de la Neu. Ell acostuma a preguntar als personatges, avui serà l'inrevés. Jo li preguntaré amb ell, perquè és l'autor d'aquest llibre del 50 aniversari de Voltaire, del 1975 al 2005, Crònica d'una dèria. Bé, Ivan, la gent es pensa que és molt fàcil fer un llibre històric, però suposo que ha portat molt temps. Explica'ns una mica Mira, 2 anys i mig aproximadament de feina, d'anar a parlar amb els antics col·laboradors, treballadors, responsables de l'estació, accionistes. Hem fet una feina de recerca que ha durat aquest temps que t'he comentat i després hi ha hagut una tasca també prèvia dels orígens de l'esquí a la vall de Camprodon, com es funda l'estació d'esquí de Voltaire, com el senyor Pujol Aulí aconsegueix reunir un capital, tota l'aventura dels anys 70, 80, 90 desglosada cronològicament fins als nostres dies. Realment és una aventura, és un projecte, és un llibre que explica tota la trajectòria de Voltaire fins als nostres dies i que després acaba amb una mica de reflexió, consideració de quin serà el plantejament dels propers anys a Voltaire. I, finalment, ja per acabar, et diré que a la part final hi ha unes entrevistes que extreballadors, exdirectius o persones proveïdores com el senyor Josep Ramissa, que va fabricar el primer canó de neu aquí a Voltaire, que va posar a prova per primera vegada aquí, doncs que també està entrevistat. Molt variat, crec que és una lectura amena i que per tots aquells que us agrada el món de la neu i de l'esquí, segur us agradarà. Què és el que et va sorprendre més a l'hora de fer el llibre? Què és el que vas trobar? Com ho dius, això, Jan? Com m'ho planteges? Bueno, no, el que et va sorprendre més quan buscaves documentació, quan parlaves amb pioners de l'estació. Home, doncs que van haver de fer un gran esforç. Tirar endavant un projecte econòmic com el que era tirar endavant aquesta estació d'esquí als anys 70 era un esforç immens i sobretot les anècdotes que m'expliquen els senyors que entrevistem aquí. Per exemple, com t'explicava, el senyor que va fer el canó de neu, les primeres proves anava amb una manguera que es quedava gelada. Van anar a buscar unes mangueres als bombers de Camprodon més gruixudes perquè no es glacessin, però també se'ls hi glaçà. Bueno, va ser una història. Els rescats que feia, per exemple, l'Amadeu Rossell. Quan hi havia un rescat per aquí, aquestes muntanyes, el Bastiments, el Gra de Fejó, els primers que hi anaven eren els treballadors d'aquí de Voltaire. Amb grampons, piolet o amb la retrac, que a vegades els acostaven perquè es feia fosc. O, per exemple, una cosa que em va sorprendre moltíssim. Quan necessitaven un helicòpter, havia de venir de França, perquè aquí érem un país bastant pobre, no hi havia helicòpters. Ara t'aturaré. Ahir, Ferrocarrils, que gestiona l'estació des de l'any 2005, va anunciar que farà un canvi de filosofia de l'estació, situarà una telecabina a 3 quilòmetres de 7 cases. Com veus aquest canvi, aquest de 360 dies que pretén l'estació estar oberta tot l'any? Doncs crec que és l'únic camí possible, és l'aposta de futur més sensata. Mireu, potser en el vídeo no es veurà, tenim uns remuntadors que són bastant antics, que acaben ja el seu cicle de vida, canviar-los són 6 milions d'euros pel cap baix cadascun, 12 milions d'euros que poder tampoc no s'amortitzaran. Coi, anem a fer una aposta definitiva per una instal·lació única, traguem els ferros d'aquí, més cara, sí, però també s'amortitzarà al llarg dels 12 mesos de l'any. Jo crec que és el pas més encertat que poden fer. Un projecte no per 4 mesos de neu i 1 i mig d'estiu, sinó 12 mesos, 365 dies. Per mi és l'aposta més raonable perquè això continuï l'obra que va començar el senyor Pujol Aulí i tots els treballadors que hi van donar suport tingui un futur garantit en el dia de demà. Un futur del que es parla amb l'últim capítol d'aquest llibre. Bé, Ivan, ara torno a deixar la paraula perquè és la teva web i és el teu Instagram. Acomiada't tu dels teus amics. Doncs res, moltíssimes gràcies, Miquel, per haver-me ajudat a presentar el llibre i dir-vos que des d'avui ja el trobareu a totes les llibreries més importants a Catalunya o a les especialitzades en muntanya i neu. I si no, a través d'internet o al Diari de la Neu us anirem informant progressivament d'on podeu trobar-lo o fins i tot anècdotes d'aquest llibre. Gràcies a tots. Come and get this love.